Avui estem aquí tot just quan es comença també aquest saló Automobile Barcelona i esperem estar-hi doncs, fins que acabi amb molt d'èxit. La Fundació Oncolliga doncs, té objectius marcats molt clars. No? En aquest cas, en aquest saló concretament, la Fundació el que vol és que tothom que vingui aquí tota la setmana vinent sàpiga les necessitats que té un pacient de càncer, que sàpiga també doncs, quina és les seves necessitats també, no només d'ell, sinó de la seva família i, òbviament, recaptar fons per poder dur a terme tots els projectes doncs, que la Fundació impulsa. No?